Es pot saber què fas, Scopus? No, no... Un tobogán, tío, un tobogán. Vale, Será tranquilito. eterno. Bueno, i estàs flotant, vale? Que me quedo, vale. No, Eterno, és un bug que estic Eterno, això, forjat. jo no la, si sents això, va per tu, Eterno. Ras en rondo, Eterno. Vale, i en Pere trencant el vidre. También tengo una cosa para ti, Antonella. Corregut. On esteu? Bueno, mentre... Jo no la, si sents això, ets un corregut. Per si ho sents. I t'obligarem a sentir-ho. Sí. Yo, uy, I Minerva, si sents això, tu també. Vaig a posar aigua que he agafat del mar. Sí, legalment. I un cubo que Sí, que has no? construït legalment, també. Hòstia, com es treu? Ah, clar, amb un cubo. Va, quan me diguis... Espera, Espera, tu, Què fas? Què fas? tu, Espera, que no Heredia, tinc. Heredia, Joder. quan me diguis, començo a córrer i me tiro. Tu, Vale. espera. Va, jo em tiro. Està intentant això. ¿qué es Heredia? Com es treu, tio? No sé, jo em tiro. Tu. Per l'aventura, per Espera, l'aventura. Uh! Atención. Tu, que s'està inundant, què heu fet? Espera. Que no passa res. No, No, nos vamos. només s'inunda. Eso, chaval. Ya está arreglado. Sí, a veure, Pere, si està arreglat. Sí, No està. arregladíssim, Pere. Ha quedat perfecte. Ahora Com si sí. no hagués passat res, quasi. Ni es nota que s'ha inundat. ¿Ves? Ahora sí. Ara sí. Però ara sí és aquí, eh? Ah. A mi, En Pere. en Pere. Pere, ets Déu. Et farem un monument. Al costat de la Verge de Montserrat aniràs tu. Ahí. ¿Y con eso? Allà. Ens vinem ja. Bueno, veniu que hi ha 4 llits a dalt que he fet matant ovelles amb la meva mà. Sí, no? Legalment tot. A dalt de tot. Dormim i l'endemà... Igual que tot aquest cobblestone també l'heu tret de la mina, no? Sí, hem Amb anat els vostres punys. Sí. No, perquè necessito un pic almenys d'això. On dia tu? Si ho fas amb la mà no se't treu cobblestone. Ya. Ho has de fer amb un pic. Va, tio, és que t'ho juro, és que baixaré baix i us cremaré tot. Pugeu ja. Bé, només queda... Oh, Fabio. On estàs? Aquí. ¿Qué? Venga, tú y yo solo. Primo, ven. Tú y yo solo, va. Tú y yo solo. Venga, hijo puta. Tú, para. ¡Adiós! Me va la chola, Se me va la chola. Ja està, ha quedat tope de guapo. Vale, espera, que em tiro. Ahora está aquí. Vale, mort. Hijo de puta, que se me va la chola, mía. No, para. Va, fiqueu-vos a dormir. I pareu ja. Ya. Ha quedat tope de guapo, tio. Sabia que faries això, Fabio. Sí, que... Molt guai. Tu saps que... M'he corejat. Ai, perdó. Ah, Ah, no mati. Vale, no em mato, vas, tireu-me. Va, Mateu-me a mi? Que no, que tu us tires també. Oh, que le debían treu l'espasa, tío. Va, tio. Que suposo que serà una espasa de diamant que també has aconseguit tu anar picant a la mina, no? No precipites. Vinga, home, va. No, sí, però... Que sou més falsos. On està el tobogan aquest de merda? No sé, aquí vas, tu, mira. Mira, aquí. Tia, que em caic. Fas Mira. així? Has d'agafar carreria. Mira. No, sense carreria. Vale, feil. No tens que agafar carreria. Anda que no estàs xulo No, aquest tobogan. Dios. A l'agua. Mira, está chulo. Es puta merda. No, Heredia, tu que has taponat la sortida. Aquí hi ha una O sortida. sigui, això és tristíssim, O sigui, és molt trist aquest tobogan. Vale, l'he liat. Heredia, toma un cubo. Tu, no sé, tapa-ho, és que l'he liat. Tapa-ho. Però fes-lo des de dalt, tio, és que això no té gràcia. No, que sí, que té gràcia. Té més gràcia que em Sí, sents. correcto. Bueno, és que una... Vale, va. Caus al Vaig terra des de dalt. directament. No, toma un cubo, Heredia. Espera, tio, hòstia.
És aquí. Maleït Minecraft. Maleït creper. Maleït No, que no, no, Minecraft. S'inundarà tot, tia, treu. Posa un blog sobre... No s'inunda res. sobre... Que tiemble Bob Esponja. Así que s'inunda. És una can.